quand tu dors et quand tu es tontos. És un plaer estar aquí amb vosaltres, malgrat la distància, malgrat aquests murs, com deia l'Oriol i el Raül. És un plaer tornar a compartir escenari amb vosaltres, Oriol i Raül, perquè no ho volen, però nosaltres hem de seguir lluitant perquè això sigui possible. Compartir escenari, compartir projecte polític, compartir il·lusions, compartir els reptes, compartir la república, compartir la democràcia, els drets civils i polítics. Som aquí, dempeus, malgrat no ho volen, lluitant per tots aquests ideals que ens fan dignes, que ens fan honestos, que persegueix tothom al nostre país, allò que és mínim del republicanisme, el terra vital, la democràcia, els drets civils i polítics.